Quan tinc dubtes, jo personalment em costa molt preguntar-li al professor, no sé per què, i sempre, normalment, o ho pregunto al company del costat, o espero i dic, m'ho miraré a casa. Doncs a mi em costava molt preguntar dubtes a classe perquè normalment eren grups grans i tot i que hi havia confiança amb els companys, tots ens coneixíem, al final, el que he dit, no? Sóc una persona reservada i costava molt exposar-me. Quan tu te sents més còmodes, quan el grup és més reduït. Crec que és important buscar un espai per resoldre dubtes de forma més confiança. Cal revisar molt el sistema educatiu en general. Jo veia que l'objectiu era aquest, fer exàmens, passar de curs, el següent, i així anar fent. Així és com veig el meu jo com a aprenent. Sí, pel que fa als meus aprenents, vull intentar que no sigui un vinc aquí perquè em toca venir aquí i fora, que trobin un sentit a fer les coses i que vagin trobant els recursos per motivar-se a aprendre i a venir a l'escola. Jo recomano, tant pel professorat com per l'alumnat, que no hi hagi pressa. No entenc què diu el mestre, millor preguntar-li primer a un company, perquè a lo millor el que em diu el mestre tampoc ho entenc. Llavors, com que el company és de la mateixa edat, t'ho explica amb una paraula o amb una mena de paraules que tu entens. A mi l'escola és un espai que sempre m'ha agradat, l'espai social principal on fas amics i amigues i on et relaciones amb la gent del teu curs, etc. El tema aquest d'aixecar la mà i quan pregunten si hi ha dubtes, sempre hi ha dubtes. El que passa és que la gent li fa vergonya dir que té un dubte. Generar un espai on no només parlin els que parlen sempre. Per això el tema aquest dels delegats i tal sempre s'ha d'anar molt de compte perquè és quasi igual d'important que els alumnes es comuniquin amb els professors com que els alumnes entre ells estiguin d'acord amb el que volen comunicar als professors. Sempre es posen problemes i exercicis i com propostes de treball molt individuals o que depenen del que ho fa i del professor. Jo crec que s'hauria d'obrir més. És a dir, no només vas aprendre temari i d'una persona adulta, també tens a 20 o 20, les que siguin, o a 30 persones al voltant teu que també estan allà per fer el mateix que tu i que t'ajudaran i que tu els ajudaràs a ells. El treball en grup té una cosa, que és com totes les relacions socials, que és que has d'estar preparat per tenir conflictes. I jo crec que això és bo, també. I com més treballis en grup, millor viuràs en societat. Jo crec que una manera de fer que intervingui més o menys tothom a la classe és anar preguntant no només a qui aixequi el braç, sinó a qui vulgui el professor o a qui parli menys, perquè així tothom parla. El treball en equip és vital perquè al final de la vida la majoria de coses bones es fan aquí. Coses materials més importants de treballar en equip, que és doncs, saber avenir-se, no? Que no hi hagi asimetries, que les dinàmiques estiguin ben portades i tal, això s'ignorava completament. Sens dubte hi ha una priorització de la quantitat per sobre de la qualitat, a nivell de que es busca molta cosa memorística per després vomitar als exàmens, bueno, això està clar, perquè també és en part que tota aquesta educació, i en especial el batxillerat, està encarada a la selectivitat i no s'arriba mai a parlar realment de com s'estructura la nostra ment, ja a nivell intel·lectual, no? Jo penso que és veritat que moltes vegades el problema és que no es dona l'oportunitat a l'alumne d'agafar la responsabilitat del seu treball. Suposo que seria molt més interessant això de, a través de projectes o el que fos, potenciar la responsabilitat de l'alumne, perquè això pot ajudar també amb la gestió de jo què sé, l'estrès, les emocions, que és el que deia dels valors i tal, que s'haurien de començar a aprendre. El mestre ja ho feu bé, però hi ha vegades que expliqueu moltíssima cosa que és una cosa sola. I jo crec que és millor, no sé si és difícil, però explicar poca cosa, però que sigui exacte el que heu d'explicar.
el que s'aprèn a la primària i no s'aprèn a altre lloc és, per exemple, que molts nens comencen l'escola en aquell punt, és a dir, hi ha gent que no fa ni P2, ni P1, ni coses semblants, així que començar a entendre que hi ha altres nens com ells i que poden aprendre coses junts i tal, bueno, les coses que s'ensenyen a l'escola que potser no són tan rellevants, o les coses que s'haurien d'ensenyar i no s'ensenyen, potser són coses associades al que fas en el futur. Potser sí donaria una mica de més enfoc al tema valors. Jo crec que un bon mestre és aquell que quan acaba la classe i surt per la porta diu, vale, els meus alumnes saben, o sigui, s'han donat compte del que he explicat i saben perfectament el que els acabo de donar. Després de fer un examen, quan passen una o dues setmanes o tres, te'n recordes d'algú, però algú que se t'ha quedat per la teva voluntat. Però si ara a mi em preguntes algo del trimestre passat o de l'examen que vaig fer fa dues setmanes, i no t'ho sabria respondre. És llàstima no recordar-se de les coses perquè tu t'esforces per aprendre-ho i perquè et surti bé l'examen. Jo crec que l'escola, evidentment, influeix molt en l'infant i després en l'adolescent, perquè al final t'estan ensenyant no només coneixements i no només matemàtiques o fórmules, sinó t'estan ensenyant a ser persona i t'estan ensenyant com has de ser. La veu dels alumnes no es té en compte fins al punt que els alumnes som conscients que tenim aquesta veu. I això, per exemple, es veu reflectit molt a les universitats. A les universitats no ens callem ni una i sempre quan algú no ens sembla bé, doncs ho diem, no? Però igualment trobo que hi ha d'haver algun altre sistema que no encasilli un nen amb una nota, no? Que sigui més, bueno, doncs una pràctica que el nen també estigui motivat, no? Perquè al final un nen de 9 anys, tancar-lo a estudiar al medi, les plantes, bueno, doncs ensenya-li quines són les plantes, no? Anem al bosc, vale, les plantes són aquestes. No m'ho ensenyis per un llibre, perquè per un llibre el nen, vulguis o no, fins que no tenim una certa edat, la majoria de nens no ens agrada ni llegir. Llavors jo crec que hi ha d'haver una altra manera més visual o més real, diguéssim, que el nen pogués retenir molt més. Jo crec que és important, sobretot, que us fixeu amb els alumnes, no? Perquè al final tots hem sigut alumnes i sí que és veritat que s'ha d'arribar a uns objectius, no? Final de curs i un aprenentatge i els nens han de conèixer això, això i això, no? Però jo crec que és molt important que sobretot els docents coneguin, no?, quins nens tenen i com són aquests nens i, bueno, i això, i ajudar-los a part d'assolir els objectius, a desenvolupar-se ells mateixos. Que al final això, quan ets gran, és el que et marca més.